També dels nostres germans que moriren a l'esperança de la resurrecció, especialment pels segles, pels segles. I de moment satisfets, i agrair a la Comissió de Festes als joves, que són ells que ho han organitzat. Ahir al vespre mateix al ball de nit hi havia força gent i a les activitats que van organitzar. I avui també sembla, ara amb el contrapàs, les sardanes, i a la tarda esperem que hi hagi molta activitat i molta participació. Sí, de fet és que la festa major l'organitza el propi jovent, creen una comissió de festes i és el jovent de Santa Coloma que fa les propostes, i organitzen ells. Nosaltres és via subvenció i després col·laborem on ells no puguin arribar, mirem de poder arribar nosaltres, perquè sigui participativa i una bona festa major.